Una de les mesures que vam haver de prendre, que ens obligava el Ministeri per a recuperar aquesta ciutat, era precisament la de la pujada dels impostos. A ningú li va agradar aquesta pujada d'impostos. Tot el món entendrà que ningú partit polític es presenta a les eleccions per a pujar impostos i per a empitjorar la situació econòmica de les famílies. Però era l'única eixida que hi havia i, a més, ens ho va dir el Ministeri. Ens va dir que s'havia acabat la festa, que aquesta ciutat tenia que prendre les mesures que feien falta i això passava per una pujada d'impostos. Vam dir que era necessari, però també vam dir que en el moment en què hi havia una millora econòmica, per justícia baixaríem els impostos. I això és el que tenim ara damunt de la taula. Fa uns mesos el Ministeri ens va donar l'opció d'aplaçar el pagament del fons d'ordenació, que són els recursos que el Ministeri ha posat en la ciutat de Gandia per a que se recuperarà, i nosaltres amb aquests diners que no haurem de pagar immediatament podríem fer moltes coses. Podríem fer festes, podríem augmentar els gastos, però no, hem decidit que continuarem vivint com vivim ara, però que volem que aquesta recuperació econòmica se noti en una baixada d'impostos, perquè és el just. Ens hem de barallar amb el Ministeri, perquè el Ministeri te deixa pujar els impostos un 24%, però a l'hora de baixar-los tot sols te deixa baixar-los un 1%. Són aquestes regles que posen les administracions superiors, però nosaltres creguem que podem demostrar que estem en situació de baixar un 5%, que és just baixar un 5%. Això és el que estem lluitant ara per a que el Ministeri ens deixi i, des de luego, el que ens agradaria és que el Partit Popular estiguera en companyia de Ciutadans de Gandia i ens ajudara de cara al Ministeri a que aquesta baixada d'impostos fos possible. I quan es faria efectiva? Es faria efectiva ja per a començar l'any.